Capítol 35. En Pinotxo a dins el tauró troba qui troba. Llegiu aquest capítol i ho sabreu. Quan en Pinotxo va haver dit adeu a la seva bona amiga Tonyina, va començar a avançar per la foscor, caminant a les palpentes per la panxa del monstre cap a la petita claror que es veia resplendir a la llunyania. I mentre caminava va sentir que xipollejava en un vessal d'aigua greixosa i relliscosa, una aigua que feia una olor tan intensa de peix fregit que va tenir la sensació de ser a mitja Quaresma. I com més avançava, més lluent i nítida es feia la claror, fins que camina que caminaràs, al final hi va arribar. I quan hi va ser, què va trobar? Us ho deixo endevinar. Va trobar una tauleta parada amb una espelma encesa al damunt, ficada sobre una ampolla de vidre verd i assegut a la taula un vellet tot blanc com si fos de neu o de nata que arrossegava peixets vius, però tan vius que de vegades, mentre se'ls menjava, li fugien de la boca. En veure'l, el pobre Pinotxo va tenir una alegria tan gran i tan inesperada que de poc no es torna boig. Volia riure, volia plorar, volia dir un munt de coses i en comptes d'això remugava confusament i caquejava trossos de paraules que no acabava. Finalment va poder proferir un crit de joia i amb els braços ben oberts es va llançar al coll del vellet i es va posar a cridar. «Oh, pare meu, finalment us he trobat, a partir d'ara no us deixaré més, mai més, mai més». «Això vol dir que els ulls no m'enganyen?», va respondre el vellet, fregant-se els ulls. «Això vol dir que ets el meu estimat Pinotxo?» «Sí, i tant que sóc jo, i ja m'heu perdonat, oi que sí? Oh, pare meu, sou molt bo. I pensar que jo, en canvi, si sabéssiu quantes desgràcies m'han caigut a sobre i totes les coses que m'han anat malament. Penseu que el dia que us vau vendre la jaqueta, pobre pare, i em vau comprar les beceroles per anar a escola, jo vaig córrer a veure els titelles i el titellaire em volia tirar al foc perquè li fes coure el moltó rostit, el mateix que després em va donar 5 monedes d'or perquè us les portés, però vaig trobar la guineu i el gat que em van dur a la fonda del cranc vermell, on van menjar com llops, i em vaig sortir tot sol de nit i em vaig trobar els bandits que em van començar a perseguir, i jo, corre que correràs, i ells al darrere, i jo vinc a córrer, i ells sempre darrere meu, i jo vinc a córrer, fins que em van penjar d'una branca al roure gran, d'on em van fer recollir la nena bonica dels cabells turquesa amb una carrossa, i els metges, quan em van haver visitat, van dir de seguida: si no és mort, és senyal que encara és viu. I aleshores se'm va escapar de dir una mentida i el nas em va començar a créixer i ja no em passava per la porta. Per això vaig anar amb la guineu i el gat a enterrar les 4 monedes d'or, perquè una me l'havia gastat a la fonda i el lloro es va posar a riure i en comptes de 2.000 monedes no vaig trobar res. Per això el jutge, quan va saber que m'havien robat, em va fer tancar immediatament a la presó per donar satisfacció als lladres, i quan en vaig sortir vaig veure un gran penjoll de raïm enmig d'una vinya i em vaig quedar atrapat al parany i el pagès amb tota la santa raó em va posar el collar del gos perquè fes guàrdia al galliner i va reconèixer la meva innocència i em va deixar marxar, i la serp, amb la cua que fumejava, va començar a riure i se li va rebentar una vena del pit, i així vaig tornar a la casa de la nena bonica que era morta, i el colom, en veure que plorava, em va dir: «He vist el teu pare que es feia una barqueta per anar-te a buscar». I jo li vaig dir: «Oh, si jo també tingués ales». I ell em va dir: «Vols anar amb el teu pare?» I jo li vaig dir: «I tant, però no sé com». I ell em va dir: «T'hi porto jo». I jo li vaig dir: «Com?» I ell em va dir: «Puja sobre el meu llom». I d'aquesta manera van volar tota la nit, i després al matí tots els pescadors que miraven al mar em van dir: «Hi ha un pobre home en una barqueta que està a punt d'ofegar-se», i jo de lluny us vaig reconèixer de seguida perquè m'ho deia el cor, i us vaig fer senyals de tornar a la platja. «Jo també et vaig reconèixer», va dir en Geppetto, «i hauria tornat de molt bon grat, però com? Fèiem a la mar i una onada em va trabucar la barqueta. Aleshores un terrible tauró, que era allà a prop, quan em va veure es va acostar de pressa, va treure la llengua, em va agafar tal qual i se'm va empassar com un galet de Nadal». «I quant de temps fa que sou aquí dins?», va preguntar en Pinotxo. «Des d'aquell dia ja deu fer 2 anys, 2 anys, Pinotxo meu, que m'han semblat 2 segles. I com us ho heu fet per viure? I on heu trobat l'espelma i els mistos per encendre-la? Qui us els ha donat?» «Ara t'ho explico tot. Has de saber que el mateix grop que em va trabucar la barqueta també va fer naufragar un vaixell mercant. Tots els mariners es van salvar, però el vaixell es va enfonsar, i el mateix tauró, que aquell dia tenia molta gana, després d'haver-se-me empassat a mi, també es va empassar el vaixell». «Com? Se'l va empassar tot de cop?», va preguntar en Pinotxo meravellat. «Tot de cop, i només va escopir el pal de maçana perquè se li havia quedat entre les dents com una espina.
Per sort per a mi, aquell vaixell anava carregat de carn en llaunes de conserva, de biscotes, o sigui, de pa torrat, d'ampolles de vi, de panses de formatge, de cafè, de sucre, d'espelmes i de capses de mistos. Amb tot aquest bé de Déu he pogut viure 2 anys, però ara ja s'ha acabat tot. No queda res al rebost i aquesta espelma que veus encesa és l'última que en queda. I després? Ai, després, estimat fill meu, ens quedarem tots dos a les fosques. Aleshores, pare meu, va dir en Pinotxo, no podem perdre temps. Hem de pensar de seguida com fugir. Fugir? Com? Hem d'escapar-nos per la boca del tauró i tirar-nos al mar. El que dius està molt ben dit, Pinotxo, però jo no sé nedar. I què? Pugeu a Collibè i jo, que sóc molt bon nedador, us portaré sa i estalvi fins a la platja. Il·lusions, fill meu, va replicar en Geppetto, brandant el cap i somrient melanconiosament. Com et pots pensar que un titella que no fa ni 1 metre pugui tenir prou força per portar-me nedant a coll? Proveu i ho veureu. En qualsevol cas, si al cel està escrit que hem de morir, almenys tindrem el gran consol de morir abraçats. I sense dir res més, en Pinotxo va agafar l'espelma i anant al davant per fer llum va dir al seu pare: «Veniu darrere meu i no tingueu por». I així van caminar una bona estona i van travessar tota la panxa del tauró. I quan van arribar al punt on començava la gran gargamella del monstre, van tenir la pensada d'aturar-se, a donar un cop d'ull i esperar el moment oportú per fugir. Cal saber que el tauró, que era molt vell i tenia asma i palpitacions, havia de dormir per força amb la boca oberta. Per això en Pinotxo, que s'havia abocat a l'inici de la gola per mirar amunt, va poder veure a l'exterior d'aquella immensa boca oberta, de bat a bat, un bon tros de cel estrellat i preciosa la claror de la lluna. «Ara és el bon moment per fugir», va xiuxiuejar el seu pare. «El tauró dorm com un soc, el mar està en calma i ens hi veurem com de dia. Veniu, pare meu, i d'aquí a una estona estarem salvats». Del dit del fet, es van enfilar per la gargamella del monstre marí i quan van arribar a la immensa boca van començar a caminar de puntetes per la llengua, una llengua tan i tan llarga que semblava el passeig d'un parc. I quan ja estaven a punt de fer el salt per llançar-se al mar, el tauró de cop va fer un esternut i l'esternut el va sacsejar tan violentament que en Pinotxo i en Geppetto es van trobar tirats enrere i van rodolar novament fins al fons de l'estómac del monstre. En la gran trompada de la caiguda, l'espelma es va apagar i pare i fill es van trobar a les fosques. «I ara?», va preguntar en Pinotxo, molt seriós. «Ara, fill meu, estem ben perduts». «Perduts per què? Doneu-me la mà, pare, i compte que no rellisqueu». «On em portes?» «Ho hem de tornar a intentar. Veniu amb mi, no tingueu por». Aleshores en Pinotxo va agafar la mà del seu pare i tots dos, sempre de puntetes, van tornar a pujar per la gargamella del monstre, van travessar tota la llengua i van encamallar 3 files de dents. Abans, però, de fer el gran salt, el titella va dir al seu pare: «Pugeu a Collibè i agafeu-vos ben fort. De la resta me'n cuido jo». Tan bon punt en Geppetto es va haver instal·lat a l'esquena del fill, en Pinotxo, molt segur d'ell mateix, es va llançar a l'aigua i va començar a nedar. El mar estava tranquil com una bassa d'oli, la lluna brillava amb tota la seva claror i el tauró continuava dormint amb un son tan profund que no l'hauria despertat ni una canonada.